L'esquiadora ribetana Núria Pau no anirà finalment als Jocs Olímpics d'hivern en la modalitat d'esquí alpí. Això ho ha confirmat la mateixa protagonista després de preparar-se els últims mesos per a aquest objectiu. La cita començarà el 9 de febrer a Corea del Sud, un fet que ve motivat per l'enduriment dels criteris de selecció per optar a una plaça olímpica. Són uns objectius més complicats que les anteriors temporades i ara mateix complia els antics criteris, però no els nous. En el cas de les noies no hi ha cap noia que els compleixi, per tant han decidit no portar-hi a ningú, tot i que tenim una plaça fixa. Estem una mica decepcionades perquè, tot i tenir un lloc, han decidit no portar-hi ningú, han decidit posar un llistó molt alt en el que, òbviament, seria l'òptim per poder anar a les Olimpiades, però ara mateix no hi ha ningú que ho compleixi. D'Olimpiades, si he de pensar en algunes, doncs he de pensar en les següents. Per tant, mirada cap endavant i seguir obtenint bons resultats en allò que es plantegi. De fet, considera que aquest ha estat el millor inici de temporada de la seva carrera esportiva. Així que l'únic que tinc ara al cap és centrar-me en els pròxims objectius per intentar complir-los abans que s'acabi aquesta temporada i poder quedar satisfeta amb totes les altres coses. Quan hi ha Olimpiades sempre ens centrem en les Olimpiades, però sempre ens proposem els altres objectius que a vegades són molt més ambiciosos o molt més importants d'aconseguir. Uns objectius que passen per puntuar en proves de Copa d'Europa i intentar quedar entre el top 100 del rànquing mundial a final de curs.